Vaig començar a estudiar la seva figura i la seva obra fa ara quasi 6 anys, quan la Universitat de València va treure una convocatòria d'investigació per a estudiar la figura i el llegat científic-cultural de Vidal Beneito. Vam estar treballant durant més de 3 anys. Enmig d'aquell procés també va sorgir la possibilitat de fer la tesi doctoral sobre la seva vida i, en el meu cas, per la meva formació, vaig centrar la meva investigació en la part de la seva obra dedicada a la comunicació, amb més de 1.000 documents digitalitzats que vam ordenar i digitalitzar en aquell procés, en aquell projecte d'investigació. I com dic, una vegada acabada la tesi, vaig continuar aprofundint, sempre treballant braç a braç amb Cécile Gouget, amb la seva dona, sobre la seva biografia, i finalment hem publicat aquest llibre, el Magnànim. És una figura polièdrica, atípica, complexa i, per tant, molt difícil de classificar o de definir en poques paraules. Diré que era al mateix temps sociòleg, filòsof, politòleg, professor investigador, agitador, comunicòleg. En definitiva, una ment enciclopèdica que va tindre una gran coherència en el seu projecte polític i intel·lectual fins al final de la seva vida, i dos compromisos fonamentals des que era molt jove, un amb la democràcia de progrés i l'altre amb el coneixement i la universitat. Les aportacions de Vidal Beneito d'alguna manera reflecteixen les grans ruptures que es produeixen al món del saber i de la informació durant la segona meitat del segle XX, i elles situen l'entrecreuament de la sociologia, la comunicació, la cultura i les ciències del llenguatge. És impossible resumir una trajectòria intel·lectual i de pensament i també ideològica com la seua. En definitiva, té una formació amplíssima, com deia abans, una ment enciclopèdica, i una de les característiques primordials és que fins al final de la seva vida va estar molt pendent de tot el que passa a les ciències socials, tant a nivell de les metodologies i tècniques d'investigació com al món del pensament i més àmpliament amb el que té a veure amb les corrents teòriques i epistemològiques. Sí, precisament durant els últims anys s'autodefinia molt com a comunicòleg. Com digueu, va ser un dels socis fundadors d'El País, on va escriure una columna fins 2 mesos abans de morir. També va tindre un paper molt rellevant en la creació, l'impuls de nous mitjans, durant la transició, per exemple, també de la revista La Calle. També va participar del fet que Le Monde Diplomàtic tinga una versió espanyola, que precisament la seva seu es situa a València, i en aquest àmbit de la sociologia de la comunicació va ser una de les veus referents a Europa i el principal introductor a Espanya, on va organitzar congressos internacionals i va portar a gent de l'alçada d'Edgar Morin, de Roland Barthes, de Julia Kristeva, d'Umberto Eco, etc. Vidal Benito ja havia avançat aquesta pujada de l'extrema dreta. De fet, us remet al seu darrer llibre, que es va publicar pòstumament, La corrupció de la democràcia, on defèn que la democràcia és, abans que tot, un projecte ètic que s'ha de basar en un sistema de valors morals i socials que donen sentit a l'exercici del poder, i que en un moment que en un sistema democràtic les principals forces polítiques es posen d'acord per estafar a la ciutadania, aleshores és quan es produeix l'abstenció, la desafecció política, i que és pitjor, aquesta pujada dels populismes i de l'extrema dreta.
De fet, ell, que és un europeista convençut, però també molt crític des que era molt jove, en un moment així de precarietat, d'incertesa, de por, que és precisament aprofitat per l'extrema dreta, el que defèn és més Europa com a resposta per a una Europa política, social i ecològica, com diu el títol d'un dels seus darrers llibres, no? Una Europa on la ciutadania estigui al capdavant i on aquest concepte que ell sempre utilitza de resistència crítica estigui en el centre. Un projecte on la participació, les decisions polítiques siguin més participatives i on hi hagi una completa transparència. Estem vivint una nova ofensiva conservadora contra la sociologia crítica, que no és per a res aliena a aquesta dretització del món de la qual parlàvem adés, i que té com a coartada aquesta suposada ciència pura pròpia del positivisme clàssic, que sempre critica de totes les corrents crítiques, els acusa de pura teoria, de militantisme polític, aquesta controvèrsia entorn de la naturalesa i les funcions de la sociologia no és per a res nova. Ja sota el franquisme, com hem dit abans, Vidal Benedito junt amb un grup de persones molt heterogènies van crear CEISA per a donar cabuda precisament a una sèrie de professors i catedràtics que havien estat expulsats de la Universitat de Madrid per donar suport a les protestes dels estudiants. Com dic, en CEISA, aquest centre privat que fa que la sociologia crítica s'introduïsca en Espanya i contradint totes aquestes acusacions de subjectivitat, etc., el treball de Vidal Benedito sempre s'ha caracteritzat per... ell sempre remarcava la necessitat de elevar l'èmfasi epistemològic i sempre s'autoexigia un rigor científic i conceptual abans d'emetre qualsevol conclusió, qualsevol judici. I sempre, però sobretot al final de la seva vida, defensava que la realitat obligava a tornar a una radicalitat crítica i aquesta voluntat de resistència i de ser col·lectivament útil també en l'àmbit de la investigació i de la sociologia va ser el que el va caracteritzar sempre i al final de la seva vida també, per suposat. Com també el cinema és una de les meves línies d'investigació, us recomano el llibre La revolució social a través del cine, de la sociòloga alacantina Esther Marín, que va publicar el Magnànim en 2018. Aquesta autora, que és especialista en l'anàlisi sociològica en perspectiva de gènere de la ficció audiovisual, en aquest assaig el que fa és estudiar com el cinema reflecteix els grans canvis i crisis experimentats en les darreres dècades, centrant-se en les grans produccions cinematogràfiques.